honor de poder treballar pel Barça durant uns anys, començant a l'any 2003. A l'any 2003 el Barça feia anys que no guanyava gaire res, i teníem una conta de resultats que donava resultats negatius, molt negatius, tenia un deute molt relevant, i estava al número 13 en el rànquing d'ingressos del món. I el primer dia, el 16 de juny de l'any 2003, el primer dia que vaig arribar al Barça i vaig seure a l'espatx del director general, va venir un dels màxims responsables de l'època i em va dir: mira, xaval, et donaré un consell. No vingueu aquí a aplicar el sentit comú i a aplicar les tècniques empresarials, perquè això del futbol no va així. Això del futbol és molt fàcil. La pilota entra i es corre. La pilota no entra i és una merda. És pur atzar. I jo crec que no és així. Jo crec que durant el període dels últims anys el Barça és un dels clubs que ha demostrat que no és atzar. Que la feina, com deia, la feina de gestió, la feina normal, fa que tinguis l'oportunitat d'anar a jugar a la final de la Champions. És veritat que fins i tot d'aquí un parell de setmanes a Wembley pot ser que tinguem mala sort i perdem, per mala sort, però això no invalidarà la teoria. No invalidarà la teoria del treball. Del treball continuat i constant. I quin és l'esquema clàssic de clubs de futbol que, malgrat tenir molts recursos, no guanyen al final? L'esquema clàssic és la manca de paciència. Quan algú fa una feina relativament ben feta, tenen un entrenador i el tenen un any, dos anys, el segon any perd, no guanya res, es cansen, el treuen i tornen a començar. I potser porten un altre que té una altra forma de treballar i que treballa en una altra direcció, per no interioritzar aquesta idea de que no és atzar, de que si treballes bé i mires un període suficientment llarg, un període de 10 anys, al final guanyen els que treballen molt i bé. Si mires un any, pot ser que algun equip tingui sort, la Real Societat va estar a punt de guanyar la Lliga Espanyola, o el Porto va guanyar la Champions, o no la guanyarà més, o la guanyarà un cop cada 100 anys. Si mires un període suficientment llarg, de 10 anys, el que compta, com deia, no és l'atzar.